Senyores i senyors, benvinguts al Teatre Auditori de Cardedeu. Si us plau, apaguin els seus telèfons mòbils i els recordem que no està permès fer vídeos i fotografies durant la funció. Comença l'espectacle. Adam? Adam? Eva? Eva? Adam? Eva? Eva? Adam? Eva? Que bonic és el meu nom en la teva boca. Eva? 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 Què és això? Que noto la meva panxa tan dur. Què és? On hi serviu? No ho sé, diria que és culpa teva. I per què? Què tinc jo que veure amb aquest apèndix teu que es posa tan entremaliat i surt cap enfora? Però només surt quan t'acostes. Sobretot si rius. I amb la teva olor. Em puja una calor, fins al cap. Calor en el cap? Llavors, això no és cosa natural. Sí, deu ser això, Eva. Al veure't a tu, amb tanta bellesa... Bé, no exageris. Aquesta cosa ni tan sols té ulls. Llavors, per què es posa tan content si no em veu? Deu ser que l'amor és sec. L'amor? D'on treus aquesta paraula, que no l'havia sentit mai? L'amor. No ho sé, m'ha sortit sola, dels llavis. Quan sento aquestes ganes bosses d'abraçar-te, de rebregar-te tota, em surt cridar-te amor. A mi també, sento la mateixa febre. Provem un altre cop. Espera. Amaguem-nos en aquest refugi. Si ens veu algú... Adam, crec que som els únics en aquest món. Per si de cas, va! Ja està un altre cop empenyent. On vols ficar-se? Deixa-li, Eva! Vull saber cap on s'encamina. Vols ficar-se aquí sota? I empeny? Em falta l'alè. No vull ofendre't, però crec que vol anar dintre teu. Ni jo farem, Adam. Justament ara? I si passa... Què? Què? Doncs que fem que aquest món s'ompli. Bé, aquest món deu ser molt avorrit només per dues persones, no? Qui són, Adam? No seran... Doncs esclar, dona, què esperaves? Tan empenya i empenya... El costum ja ens ha tornat mig maseics. Els principis, després de la caiguda, van ser penosos de no dir. Perquè a l'Aden no hi vull pensar... Tot ho trobàvem fet. No fèiem res. Era una existència regalada. No fèiem res. Sabeu què vull dir, oi? Res. Ni ombra. Els fruits ens queden a les mans tot just al cor. Començava a desitjar-los. Amb l'Eva passàvem hores i hores
contemplant el paradís. Vivíem quiets, abraçats, respirant en pausa. Jo passava el dia ajagut allà, on el riu es parteix en 4 braços, resseguint el cos d'Eva amb la punta dels dits. Fèiem l'amor sense arrebataments, sabeu? Sense sacsejades, com us ho diré? Sense lascívia. Què n'era de net, de bonic. Ai, tant de bo no haguéssim deixat mai aquesta manera tan tranquil·la de matar el temps. Però sembla mentida. Ella s'ha cansat. S'ha cansat, tal com ho dic. I aleshores, apa, no em fa ni cas. I aquest estúpid esport que molesta els pardals i m'admet la fruita. La fa riure amb unes grans rialles. Unes rialles admirables, ho confesso, que em van provocar... Bé, ja sabeu el que em provoquen. Que bonic! Anava dient. I tant, tan bonic. Eva es va acostumar a les llargues passejades. Jo no l'acompanyo gairebé mai. M'agrada tant jeure, la cara al cel, damunt la gespa. Si la meva Eva pogués estar aquí amb mi, s'ha tornat una gran independent. Potser s'ha cansat de mi? Potser l'haig de tornar a conquistar? Que ja no m'estima, potser. Eva, torna amb mi! Com la podria fer tornar? Pensa, Adam. Pensa. Quina estratègia? Estratègia número 1. Paciència. Estratègia número 2. Intriga, suspens. Intriga? No ensenyis totes les teves cartes. Mostra una mica d'indiferència. Paciència, has de ser pacient. Indiferència? Mostra indiferència. Com si no t'importés. Com si no t'haguessis fixat. Paciència, tot el seu temps. Com no t'importeix. Com si no t'importés una merda. Dona, potser no tant, Perdó, com si no t'importés gaire. Misteri. Sempre funciona. Utilitza'l. Ja ho veuràs. I mira l'infinit. L'infinit, sí. Funciona. Com si pensessis alguna cosa. Alguna cosa terrible. Alguna cosa tràgica. I mira l'infinit. No, ho sento. Demà no podré venir. I esperes la pregunta. Per què no podràs venir? I tu fas una pausa. És important, la pausa. Estratègia número 3. Autoconfiança. Seguretat. És important la seguretat. Has de tenir seguretat. Si no la tens? Com, si no la tens? Si no la tens, doncs ho fas veure. Camina amb seguretat. Camina com una persona segura. Com algú que controla la seva vida. Com algú que controla el món. Com algú que no té por.
Res de por! No tinc por! No tinguis por si refusat, tu llença't. No perdis cap oportunitat. A la piscina llença't. Sense por? No arrisques perdre oportunitats. Intenta-ho sempre. En qualsevol moment. En qualsevol lloc. En qualsevol ocasió. Mai se sap. Seguretat, confiança. Sigues atrevit. No tinc atrevit. No ho demanis. Fes-ho! Millor penedir-se haver-ho fet que no haver-ho fet mai. Què vols, ser verge? Paciència, és la clau. Verge o no verge? Verge o no verge? Ahir estava amb les meves amigues quan de cop van venir els nois i la falsa de sempre va començar. I sí que n'és! Jo porto begudes, ho passarem bé. I jo porto el sexe, uou! Podem divertir-nos. Com n'és de falsa. I de sobte em mira i diu en veu baixa: ep, compte, que aquesta és verge. Tots em van mirar i van començar a fer conyetes. Ah, sí! Que és de sucre! Deixa-la, que deu ser molt reprimida. No ha tingut mai un nòvio! Em vaig posar vermella. Ho noto i no ho puc evitar. Tremolo de ràbia. Per què hem de tenir aquesta membrana? Si hi ha dones que en neixen sense, m'han dit que han trencat més hímens les bicis o el muntar a cavall que els més mascles. I quin problema hi ha si vull encara ser verge? Perquè jo puc tenir mils de relacions sexuals i continuar sent verge. Sí, no em mireu així. No és un miracle, no? Amb una mica d'imaginació i segons els gustos, puc tenir relacions sense penetració vaginal. Sí, puc tenir sexe amb homes i dones i continuar verge. I quan vulgui, deixar-ho de ser. I l'única membrana que em farà patir és la del preservatiu. Aquesta sí que no es pot trencar. Verge o no verge? Estratègia número 4. Parla. No et tallis. No parlis de coses massa profundes, complexes o estranyes. Com a mínim al principi. Després, tal i fa. I després? Després, quan ja vegis com és ella, després encara. Però sobretot, i això és important, no parlis massa de tu. Sí? Per què? Fa lleig, sí? Sí? Al principi... Sí, lleig. I si no puc evitar-ho? Evitar el què? Parlar a mi mateix. Doncs li fiques unes pinzellades d'humor. Sí, sempre queda bé. Sí? Riure's d'un mateix? Sí.
O li expliques aquell acudit, aquell... Sí, aquell que és tan bo, sí, no? Sí, paciència. Ei, calleu, sisplau. Carla, has portat el paquet? Sí. I aquest cop de quin gust són? De xocolata? Ho trobaràs o què? Ara aquí, enmig de tothom. Aquí? Què passa? Et fa vergonya? No és això, és que... Mira, que fa 2 dies que ens aguantem les ganes. M'és igual que ens vegi tothom. Mira, no les llencis al terra. Per què? Doncs perquè ja no som nens. Fa 2 dies tu també les llançaves i no passava res. Però és que jo ara sóc diferent. Ja sóc una dona. Aquesta tia està boja. Com passes de ser una nena a una dona en només 2 dies? Doncs molt fàcil. Ja no sóc verge. Què? Això mateix. I com va ser? Explica'ns-ho tot ara. Em penso ensenyar. Com es diu el noi? És un noi? Com us vau conèixer? Et va agradar? Anaves ben depilada? Com la té? Vol ser casa teva o casa seva? O va ser a la serreta? Ai, nois, no sigueu nens. Va, us ho explicaré. Posa la música, que romàntica! És un de batxillerat i em va convidar a casa seva. Total, que entrem a la seva habitació per buscar un llibre i veig que està tota plena d'espelmes aromàtiques. I al llit, amb pètals de rosa! Que romàntic! Llavors, se'm va declarar. Li vaig fer un petó. I? Doncs que una cosa porta una altra! Uau! Però, vau fer servir profilàctics. Què? Es refereix als beneficis del iogurt. Ja sabeu, quan no vas de ventre. Ah, sí, la meva mare es gasta el sou amb begudes d'aquestes. No és recomanable prendre llet quan no tens edat de mamar, eh? A mi em senta malament. Jo em prenc de soja o d'arròs. Jo en sé fer. Apunta, agafes l'arròs, el buis i... Condó! Que si vau fer servir condó! Ah, he parlat clar, des del principi. Doncs... no. Diguem que ell va acabar abans de que jo comencés. No vau fer servir condó? Tia, vols tenir un bombo? El pitjor no són els embarassos. Com? Que el pitjor és que el que et surti es digui càndida o sífilis. Quin nom més lletjos li vol posar als seus fills? Em refereixo a les MTS, les malalties de transmissió sexual. S'ha de tenir cura amb això. Hòstia, no hi havia pensat. No. És que no se'l va arribar a posar. Va acabar quan ens estàvem liant. Pobret, devia estar nerviós. Quin pal, això ens pot passar a tots. Però com que pobret? I jo què? No vaig ni començar. No et va tocar ni res? Ho va intentar sense ganes i em feia unes coses tan estranyes que em vaig acabar apartant. Em deia que el que em feia ho havia vist a molts vídeos i que allà les noies gaudien molt. És que el cos de les dones és molt diferent del dels homes. I si s'hagués deixat orientar, li hagués dit que m'agrada. Sembla que als homes se'ls pareix l'orgull si no són unes bèsties sexuals, que et fan gemegar com una boja. Ara què hi penso? Segueixes sent verge. Ben mirat. Llavors, quan es perd la virginitat. I vosaltres dos què en penseu? Esteu molt callades. És que a mi els nois no... Jo no em sento preparada i no em fa res dir-ho, encara que sigui l'única verge de la classe. Nois, mireu!
Han tret un nou paquet de pipes. Han posat xocolata i canella. Això s'ha de tastar. Anem a la cantina. Espera, tu no ets molt gran ja per aquestes coses? Al final segueixo sent verge, no? Puc seguir menjant pipes. I a més, la canella és afrodisíaca. Mira, tia, fes el que vulguis i quan et vingui de gust. Escolta, aquesta tarda vols fer llet arròs a casa meva? Sí, em vindria molt de gust. Uau! Ah, sí! Salut! Estratègia número 5. Sigues dolent. Està comprovat. Ser dolent agrada. Ser dolent atrau. Ser bon no atrau. No et precipitis. Ser bo no atrau. No. Ser bo. Escoltar. Ajudar. Cooperar. No? No. Veuràs com pugen els teus actius. Veuràs com puges de valor als seus ulls. Potser fa ganes d'abraçar, de xerrar, d'anar a fer un refresc. I prou. I després se'n va un altre. Un altre? Sí. Un altre que no és bo. Un altre que és dolent. Un altre que no escolta, que no ajuda, que no coopera. Mentre tu pagues el refresc. Pagues el refresc i penses... Soc massa bo! Doncs no! Volantes! Entremaliat. Poca vergonya. Endimoniat. Trapella! Massa bo. Massa dolç. Melós. Enganxifós. Massa tendre. Tou, flonjo, fofo. Pastós. Deixa'm en pau! Paciència, és important. Res de bo. Has de ser dur, fort i aspre. És el que tothom vol, en realitat. Ens agraden els homes sensibles. Ens agraden les dones sensibles. I una merda. Això no és veritat. Sí que és veritat. No és veritat. Paciència. Fas una pausa i contestes. Com si despertessis d'un malson. Contestes! No, res cosa meva. Una història llarga. I aleshores canvies de tema. Així, com si res, qualsevol cosa. Una poma té uns sentiments? O vols prendre una cosa? Paciència. Algun dia aconseguiràs. Algun dia, esclar que sí. Sí, té raó. Canviem-ho. M'agraden els homes sensibles. Però me'n vaig al llit amb els altres. No ho suporto! A molta gent li agrada les persones sensibles. Les que ploren, les que senten alguna cosa per les altres persones. Quina putada. Ens havien de castigar. Tu què mires? A tu admiro. I no entenc res. Per què has dit allò al pati? Primer que no ets verge, després que sí que ho ets, i davant meu. Sí, i què? Tu i jo ja no sortim. Per què vas tallar amb mi?
Estàvem bé junts, jo t'estimava, tu m'estimaves i de sobte... No, no estàvem bé junts. Doncs devies ser tu. A part, no has tardat gaire, no, en anar amb un altre? Les espelmes aromàtiques, els pètals de rosa... Quina collonada! Però tu què et passa? Jo surto amb qui vull i tu no has de fer res. Doncs no ho vagis dient, Paria. Bé que te n'oblides de tot el que em deies. A part, és més gran que tu, no? Sí, és de batxillerat i tu no pots dir aquí. Sí que puc dir, sí. Potser ja me la foties a mi quan estàvem junts. Ets una falsa i m'enganyaves. No sóc cap falsa i no t'enganyava. Ho hem deixat córrer perquè no estàvem bé. Ara estic millor amb ell. Estàs millor amb ell? Deixa'm endevinar per què. Potser perquè és millor que jo. Espera, per què? Potser perquè et baixa a mitges? Ets un gilipolles, en sèrio, no t'ho suporto. Senzillament, ara estic millor amb ell. No pots comprendre?
tots els meus amics de la festa. Tots és tots, Anem a casa de la meva amiga. Com que els seus pares? Els seus pares no hi són. Que sí, que no hi són i la deixen, que ja no som unes nenes. Va, sisplau. No pot ser. Però tinc la feina feta, no? He estudiat, he fet els deures, soc responsable, però tots hi van i jo no. Va, mama, que demà no hi ha escola i vindré d'hora. Sou uns dictadors. Ja no us recordeu de quan éreu joves? No, segur que no. Si no, no m'amargaríeu d'aquesta manera. És increïble, tots els pares normals deixen sortir els seus fills. Però a mi no em deixeu. No. Em vull un no sé què a l'estómac que m'arriba a la gola. Deu ser el regust de la llibertat.
L'estratègia intermitent és senzilla! I funciona! Una de freda. I una de calenta. Hola. Adéu. Intermitent. Ara sí? Ara no. No donis res de les seves expectatives. Un dia estàs per ella? El dia següent, res, sense perdre el ritme. Així, alternant. Atenció! Indiferència. Què? Hola. Adéu. Et nens. Present! Absent. Sí, absolutament. Així es quedes amb la penya, trenques rutines, desconfús. Frustra expectatives, els desconcertes, sigues imprescindible i triomfaràs. Atenció. Indiferència. Però mira'm. Passo. Hola. Hola. Present. Marxo a casa, vull venir? Hola. Adéu. T'ignora. I espera els resultats. Funciona? Tu espera i veuràs. Paciència, està comprovat. Sí? Estadísticament comprovat! M'han dit que és bo quedar-te una estona ajupida després de fer-ho. Per què? Dona, no ho sé. Potser és no per no marejar-te si t'aixeques de cop. Quina bestiesa. Vols dir?
També pot ser perquè tot anés a guanyar. El què? Dona! I tu de què rius? Ho segueixo trobant una bestiesa. Tu ho has provat? Jo? Què dius? I tu? A mi no m'hi fiquis. Jo no faria cap cas. I si després resulta que... Ostres! S'hi ha de pensar. I tant, i tant! Però com ho sabrem que és veritat? Ho podríem preguntar? Tia, aquesta mena de coses no es pregunten. Ho haureu de provar. Ara! Com et passes? Amb tu no es pot parlar. És veritat! Va de llesta. I vols parar de fer aquesta rieta que em poses nerviosa? sospites alguna cosa... Sí, pateix que res, no és el mateix. Si quan parles fan veure que t'escolten... Però no t'escolten. Sí, quan parles, badallen dissimuladament. No respiris! Posa la ment en blanc. Buida-la. Concentració. Si remouen el cul a la butaca... Si fan cara de poc entusiasmats... De poc apassionats... Si ja no s'emocionen amb qualsevol detallet... Si ja no s'alcen com abans... És una senyal prou clara. De que ja no és el mateix. Que ja comencen a estar farts. Comencen a estar fartes. Que ja està. S'ha d'evitar, sigui com sigui. Has de fer tots els possibles per anticipar-te. Control! Anticipar-te! Fes-ho! No ho dubtis. Control! Més mínim senyal. Anticipa. Actua! Endavant! Paciència! Controla la situació! I no donis cap opció al no. Actua, fes alguna cosa. Qualsevol cosa. 3, 2, 1... dispara!
vull que arribi el dia, perquè jo sé que arribarà. No sé quan, ni com, ni per què. Només sé que quan arribi serà un dels millors moments que hauré viscut mai. D'aquells que no oblides encara que passin els anys. Vull que arribi. Vull que arribi ja, ara, en aquest mateix moment, en el moment esperat, en el moment desitjat, en el moment perfecte. Mirant l'horitzó, et sento com escuma d'aigua salada acaronant pausadament la meva ànima. Et busco en un mar ple d'onades que em retroben sentiments oblidats. Espero el no res. Respiro i d'una revolada la teva mirada penetra en el meu iris. I és llavors quan deixo anar tot l'aire que estava retenint. El desig es compleix i et tinc a prop. I finalment puc gaudir d'un instant únic. Els teus braços s'enllacen amb els meus i ens fonem. Com la posta de sol es fons dins el mar. Com el sucre en el cafè. Com dues ànimes d'escuma salada que s'abracen enmig de la onada. Estratègia número 8. La retirada honorable. De vegades és necessària. Quan res no fa efecte. Quan ja ho has provat
Masses vegades. Quan veus que t'apropes al desastre. Quan veus que t'apropes al patatisme. És el moment d'iniciar la retirada. Una retirada a temps, discreta i honorable. El secret d'una llarga vida és saber-se retirar-se a temps. No fa mal a ningú. I quedes com un senyor. I te'n vas a casa tranquil·leta. I et veus un got de llet amb cacau. I unes magdalenes. O unes galetes Maria. O un tal de xocolata. És essencial tenir sempre a punt unes galetes Maria. O un tal de xocolata. Això de gustos! No.